Quan diem atenció inicial d'urgències, què volem dir? Volem dir que un dels elements importants d'aquest curs se centra en saber els signes i els símptomes principals de quan un pacient es presenta amb el seu motiu de consulta amb un motiu urgent. El perfil de professionals, de metges que va adreçat a aquest curs, fonamentalment són aquells metges que treballen a l'atenció primària i que atenen a malalts que venen amb consultes que poden ser urgències i s'ha de saber com fem aquesta atenció inicial d'urgències, però també amb metges que estan en serveis d'urgències hospitalaris, normalment també dins de la comunitat, amb hospitals més comunitaris, més comarcals, i que també estan fent el seu ofici i l'estan desenvolupant en les urgències hospitalàries. Posem el focus en identificar aquells signes, símptomes d'alerta davant dels motius de consulta, no de les malalties, no estem parlant no expliquem l'infart de miocardi, no expliquem l'hemorràgia cerebral, sinó que expliquem la cefalea, el dolor toràcic, el dolor abdominal, tal com com es presenta el pacient. Els professionals que finalitzin aquest postgrau, la intenció és que puguin estar capacitats per poder fer una primera atenció correcta en diferents patologies que es puguin trobar. Patologies més greus i altres menys greus, però prevalents que puguem trobar a atenció primària. També important que aquesta capacitació no només sigui clínica, sinó també fer un repàs d'una actuació legal correcta davant de diferents situacions, tant com sigui una atenció a un pacient intoxicat, un pacient detingut, entre altres. En aquest postgrau volem parlar de la humanització de les urgències, és a dir, de la humanització dels pacients a urgències. Volem fer especial èmfasis en tot el tema de la comunicació amb el pacient, la comunicació amb les famílies, la comunicació entre els diferents professionals que estan fent la mateixa guàrdia i la comunicació amb l'especialitzada o l'atenció primària una vegada aquest pacient es decideixi si és donat d'alta o no és donat d'alta. A part d'això, volem fer especial èmfasis en tot el tema del contínuum assistencial. El pacient a urgències és un tall en la seva vida. A partir d'aquí, volem que hi hagi una bona comunicació i una bona transferència dels pacients i parlar de tot el tema de la longitudinalitat i de la seva importància. El postgrau està estructurat en dos blocs diferenciats. En el primer bloc és un bloc més genèric en el qual es parla més del sistema sanitari, d'habilitats també no tan clíniques que puguem tenir en temes de comunicació, temes de seguretat de pacient, temes de maneig més de transferència i comunicació. I després, a nivell clínic, en aquest primer bloc farem una primera visió de signes i símptomes de gravetat enfront qualsevol patologia i es parlarà dels codis d'emergències existents a Catalunya actualment. En el segon bloc, aquí farem una part molt més clínica, en la qual parlarem de diferents patologies i en aquestes el que estarà centrat sobretot és en aquest maneig de com l'hem de fer o com el podem fer amb dispositius com a màxim com un QAP. El postgrau inclou tallers pràctics sobre ecografia, sobre codis, també sobre cirurgia menor a urgències, a més de webinars amb els experts i pràctiques als centres d'urgències i al SEM, en el que permetran treballar amb casos reals. Un altre element important del curs és la possibilitat de que es puguin fer, es planteja dintre de tot el temari del curs, pràctiques a diversos nivells assistencials, però també en els serveis d'urgències hospitalaris. Durant el postgrau, com sabeu, fareu pràctiques. Què fareu? Atendreu pacients reals. Què farem? Tallers. I amb els tallers practicarem allò que després posareu en pràctica. Farem tallers d'atenció al malalt traumàtic, atenció inicial. Farem tallers de suport vital, tant el bàsic com l'immediat, en el que podreu esbrinar com entomar un pacient i com veure com es deteriora per impedir, en la mesura del possible, que aquest pacient vagi malament. I el més important de tot, prendre una decisió, que és portar aquest pacient al centre útil, allà on li poden solucionar el problema. També té una possibilitat, aquest curs de postgrau, és que per a aquells que puguin estar més interessats
aprofundir més en el que és tota la medicina d'urgències i d'emergències, dona l'opció al col·legi de fer un any més, no? I que això pot evolucionar a ser un màster també dins del context de la Universitat de Barcelona.